Aquests són els nous llums que a partir d'ara il·luminen la pujada al volcà Montsacopa. Són llums anomenats de cel fosc, d'acord amb les directrius del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. I de fet, es poden veure en altres paratges, com el camí que connecta amb el barri de Sant Miquel. Il·luminen el terra per on es trepitja i, en canvi, no il·luminen el cel per no provocar impacte visual ni molèsties per la fauna autòctona. L'Ajuntament d'Olot els ha instal·lat aprofitant una convocatòria de subvenció de la Generalitat. Vam aprofitar una subvenció de la Generalitat, una convocatòria que va sortir per demanar poder doncs, que ens ajudessin a tornar a instal·lar tots aquests llums que porten, acompanyen el passeig fins a dalt al volcà Montsacopa. Els nous llums venen a substituir els instal·lats anteriorment que persones incíviques havien malmès. Com sabeu, ja es van instal·lar una vegada i el vandalisme va fer que ens duressin pocs dies perquè els van destrossar completament. Doncs bé, algú amb un caràcter molt, molt incívic en aquest cas. Ara, el camí a Sant Francesc torna a estar degudament il·luminat quan cau el sol.